Ens queden 3 coses per fer que volem fer avui, sí o sí. Street Mission, Shambhala i Dragon Khan. Com estem tan plens, la veritat és que el primer que farem serà anar a Street Mission, algo tranquil·let, i després ja acabarem de tirar cap a Shambhala i Dragon Khan. Així que tornem a anar direcció mediterrània per creuar cap a Sesame Street. Doncs ja hem arribat a Sesame Street, el nostre proper objectiu. No hem parlat, demà parlarem més de la decoració de Nadal. La de Sesame Street és bastant curiosa. Sempre ho he pensat, és la mateixa que cada any, però fixeu-vos. És, si més no, raruna. Però bé, nosaltres anem directes cap a Street Mission, que és el nostre proper objectiu. Doncs ara sí, hem sortit de Street Mission. La veritat és que no hem fet gens de cua, hem entrat 0 minuts i hem entrat directament fins a l'estació. I com veieu ja tornem a estar a la Xina, hem fet la volta sencera al parc perquè ha arribat el moment de Shambhala i Dragon Khan. I fixeu-vos que allà tenim les noves vies, els pilars de Dragon Khan. Ja hem sortit de Shambhala, la veritat és que molt suau. És veritat que hem segut en els seients interiors, però l'he trobat extremadament suau. No hem fet cua, hem fet 2 trens. Realment PortAventura està operant amb un sol tren, però és que és normal, no hi ha ningú. I l'hem trobat molt suau. I ara sí que ja només ens queda per fer avui Dragon Khan, que la tenim just aquí al cantó, i anem cap allà. Sisplau, abans d'entrar... hem baixat de Dragon Khan, hem acabat de fer totes les muntanyes russes que volíem fer en el dia d'avui. Ens queden coses per fer aquí a PortAventura encara, com sabeu, m'agrada fer-ho tot
Però sí que l'objectiu d'avui l'hem complert, que era fer totes les muntanyes russes que tenen Photoride, per poder tenir aquest record d'aquesta fotografia. I ara ens queda aproximadament mitja horeta fins que haguem de començar a passar cap a Mediterrània per veure l'aparell de Nadal, que és diferent que la d'estiu i que encara no l'he vista. Així que tenim mitja horeta per disfrutar de Shambhala sense parar, perquè és que hi ha 0 minuts de cua a tot arreu. A Dragon Khan, de fet, hem pujat directament a l'estació i estan tirant trens mig buits perquè no hi ha prou gent. Així que anem cap a Shambhala. Sí que sortim de Shambhala i acabem el nostre dia pràcticament aquí a Port Aventura. L'hem pogut fer 3 vegades. La veritat és que, com us he dit, al llarg del dia no hi ha hagut gens d'afluència. És arribar, esperar que arribi el tren i pujar. I l'hem pogut fer en diferents posicions. I ara falta aproximadament uns 20 minutets perquè comenci l'aparell a Mediterrània. Així que nosaltres anem cap allà. Però parlar-vos de Shambhala l'he trobat extremadament suau. No sé si és perquè feia 7 o 8 mesos que no hi pujava, però m'ha sorprès molt. Està molt bé, està molt suau. Potser el fet de no fer cua i poder-la provar tantes vegades també fa que l'experiència sigui diferent, però molt content. I ara això, anem cap a Mediterrània. I amb això s'acaba el nostre primer dia a Port Aventura. Ja hem vist l'aparell. No hem fet focs artificials, cosa que suposo que només els deuen fer divendres, dissabte i diumenge. Avui estem a dijous, així que entenc que aquest és el motiu. Els he trobat a faltar perquè m'agraden molt, però què hi farem? L'aparell, la veritat és que m'ha agradat. És bastant similar a les de les altres temporades. Jo crec que les carrosses són aprofitades i els hi afegeixen alguns detalls, en aquest cas, doncs, de Nadal. Amb això ja, com dic, hem acabat el nostre dia. Estem tornant a creuar tot el parc. De fet, ja estem a punt d'arribar, ja estem aquí a la zona del Far West. Per arribar al nostre accés a l'hotel, anirem cap al cotxe a buscar les maletes, que les hem deixat allà a primera hora del matí, i cap a la nostra habitació. Doncs bé, ja hem anat a recollir les maletes, me les està portant el Bernat, i per primera vegada no estem a l'edifici principal del Gold River, sinó que estem en una de les casetes que tenim per aquí al voltant, així que no tinc ni idea de què ens trobarem. Anem a descobrir-ho junts. Veure molt millor. Jo diria que això no és, sí. Doncs aquesta és la nostra habitació. Aquí tenim una porta que porta a l'altra habitació, una taula, un armari,
el nostre llit i aquí a l'esquerra un lavabo, un servei, jo i una banyera. Doncs bé, ja heu vist l'habitació, hem estat allà guardant el material, com aprofito sempre aquestes petites estones que tinc quan estic pels parcs per netejar tot el material que he fet avui i poder seguir fent-ne més demà. I un dels inconvenients d'estar a la part exterior, no estar a l'edifici principal de l'hotel, és que per anar a sopar o demà per anar a esmorzar, doncs hem de sortir a l'exterior. Ara és molt fosc i segurament no es veu res, així que estem anant a l'edifici principal, però demà al matí, quan anem a esmorzar, ja us ensenyaré ben bé com és l'edifici on estem passant la nit i el trajecte, que ja hi som, que són 30 segons realment, des d'on tenim l'habitació fins a l'edifici principal, que ens queda just aquí. Aquest hotel, si el voleu veure, tenim un blog d'exactament fa un any, on vam venir i ens vam allotjar més o menys per allà dalt. Però l'ensenyo una miqueta. Per Nadal aquí tenim el Pare Noel i durant la resta de l'any sempre hi ha un piano on la gent pot tocar. Diferents sofàs i zones per descansar. I aquí tenim doncs, la cua per al nostre sopar. Doncs ja hem sopat i la veritat és que sortim rodolant perquè hem menjat moltíssim, estic super tip i super cansat. Ara ja anem cap a l'habitació, que demà us ensenyaré tota aquesta zona i exactament on estem, perquè ara no veureu res. Però ja només penso en fer-me una dutxeta, posar-me el pijama i anar-me'n a dormir, que demà encara ens espera un dia molt llarg. Ja som a l'habitació i aprofitaré aquest moment de descans per explicar-vos una miqueta com és el tema de quedar-vos a dormir a un hotel. Nosaltres què hem fet? A l'arribar a primera hora al matí hem deixat totes les maletes i tot el cotxe, hem anat a la recepció de l'hotel i hem fet el que seria el check-in. Allà ens ha donat aquesta targeta, que és el que ens serveix tant com a clau de l'habitació com per entrar al parc. En el moment que hem fet el check-in nosaltres encara no teníem l'habitació preparada. Tu te'n vas cap al parc, per aquest motiu nosaltres hem deixat les maletes al cotxe i aleshores disfrutes del teu dia al parc i mentre estàs al parc t'arriba un SMS amb el número d'habitació. Aleshores, quan tu surts del parc, directament ja pots anar a la teva habitació amb la mateixa targeta. El dormir a l'hotel inclou l'entrada al parc de Port Aventura els 2 dies de l'estança i entrada a Ferraryland un dia. Tingueu en compte, sobretot, que Ferraryland no obre tots els dies de l'any, així que mireu el calendari. En el nostre cas, ara que estem a Nadal, a Ferraryland només obre els divendres i els dissabtes. Per aquest motiu nosaltres hem vingut dijous i divendres, per tant, demà podrem disfrutar. Per altra banda, tenim el tema de les pensions. Podeu triar esmorzar, mitja pensió o pensió completa. En cas de que trieu esmorzar, doncs teniu un esmorzar, l'endemà que us hagueu quedat a dormir, podeu esmorzar en el vostre hotel. En cas de que tingueu mitja pensió, tindreu l'esmorzar i el sopar del dia abans i l'esmorzar de l'endemà. I en cas de que tingueu pensió completa, que és el que nosaltres hem demanat, us entra l'esmorzar, un dinar dels 2 dies que passeu en el parc i el sopar. Quan tu fas el check-in et donen un paperet amb un QR en el qual tu has d'entrar i fer la reserva dels horaris d'esmorzar, dinar i sopar. Nosaltres no teníem clar si volíem gastar la pensió completa amb el dinar avui o demà, així que hem decidit que ho faríem al parc. I quan ho hem fet al parc només ens quedava un restaurant, que ha donat la casualitat que és el que volíem. Però tingueu en compte que són places limitades a tots els restaurants i que com abans ho feu, més oferta tindreu. I l'altra cosa que s'ha de tenir en compte és que la pensió completa, pel que fa al dinar, inclou un àpat de 21 euros. En el nostre cas, per exemple, que avui hem anat a l'Iron Horse, al Far West, el menú tenia un preu de 29 euros i aleshores nosaltres hem hagut de pagar aquesta diferència
tot i tenir la pensió completa. Només que ho tingueu en compte, que valoreu les diferents opcions que teniu i trieu la que més s'adeqüi amb el que us ve de gust i amb les vostres necessitats. I bé, amb això sí que tanquem aquest primer dia a PortAventura. Ens anem a acabar-nos d'instal·lar, a guardar totes les coses i a descansar, que demà serà un dia molt llarg. Bona nit. Bon dia! Ja ens hem despertat i mireu, aquí és on hem passat la nit nosaltres, que estem just a l'entrada. Si anem en aquella direcció, arribem cap a l'entrada del parc i a l'altre cantó tenim aquest edifici d'aquí, que és l'edifici principal on ara mateix nosaltres anem cap a esmorzar. I hem acabat d'esmorzar, ja sortim d'aquí de l'edifici principal i la veritat és que estava tot molt bo. L'esmorzar és bastant similar a... Jo crec que el menjar en general és molt similar a tots els hotels, excepte la Mansión de Lucy, que és l'hotel top, l'hotel de 5 estrelles d'aquí PortAventura, que no hi he anat mai, però sí que sé que tenen com un restaurant a part. I bé, nosaltres ara, ja després d'esmorzar, anem cap a l'habitació per acabar de fer les maletes i deixar-les al cotxe i anirem ja cap a fer cua per entrar al parc. Aprofito una miqueta per explicar-vos ara, que estem tranquils, quin és l'objectiu d'avui. Tenim varis. La primera és repetir Ullum per tornar-ho a experimentar i avui us explicaré una miqueta més què trobem a dintre i m'explayaré una miqueta més perquè ahir va ser molt breu. Ahir tinc la sensació que vam córrer molt en fer totes les coses, així que avui tornarem a visitar Ullum i tornarem a fer aquesta experiència. Ja hem reservat. Després anirem a despedir-nos de Dragon Khan original. Després de 30 anys canviaran un petit fragment de la via, canviaran el looping, canviaran el Cobra Roll, el faran completament nou, així que per nosaltres avui és l'última oportunitat de pujar a Dragon Khan amb aquestes vies de 30 anys, el Dragon Khan original. A partir de... seguirà sent Dragon Khan, no canviarà absolutament res, però té aquest punt de que avui és l'última vegada que pugem al Dragon Khan original. I després, a la tarda, doncs anirem cap a Ferrariland. Així que aquestes són una miqueta les coses importants que volem fer avui. I ara sí que deixem la nostra habitació. Anem a deixar les coses al cotxe i cap al parc. Ja tenim les maletes al cotxe, passem per última vegada per aquest carrer. Just allà és l'edifici on ens hem allotjat aquesta vegada. Anem a parlar una miqueta de l'hotel, de com ha estat aquesta experiència. M'ha semblat que, mínim l'habitació que ens ha tocat, no sé si és només aquesta habitació o en general aquests edificis, la qualitat és una miqueta pitjor que l'edifici principal. L'edifici principal a mi em sembla que està una miqueta més ben cuidat. I si li afegim el hàndicap de que per anar a esmorzar o per anar a sopar has de sortir al carrer, diguéssim, aquí, per anar fins a l'edifici principal, doncs jo preferiria allotjar-me en l'edifici gran. Però bueno, una experiència més, hem descobert una part nova d'aquest hotel i ara ja estem fent el camí per entrar al parc. El parc encara no ha obert. Un dels avantatges que teniu si us allotgeu
en un dels hotels és que podeu entrar una miqueta abans al parc. Les atraccions no obren abans, però sí que us permet posar-vos a la cua i no haver-vos d'esperar després. Per exemple, nosaltres ara el que tornarem a fer, exactament igual que ahir, és pujar Uncharted, que la tenim just entrant a mà dreta, i abans que arribi tothom des de l'entrada, nosaltres ja ens posarem a la cua i serem dels primers en pujar, i així ja ho tenim fet i no perdem tot el dia. Corre, cap a Uncharted. En aquests moments, l'atracció Uncharted es troba No anava. Le quitan. A todos los visitantes. Les informamos que se... Y su ejército de conquistadores navegaron desde España hasta el Nuevo Mundo, donde se hicieron con todo este oro de los guerreros aztecas. Curiosos por perder su tesoro, los aztecas y los pesaron. Sin embargo, Cortés era alguien muy inestable. Sabiendo que no quieren hacer sus planes, pero comenzamos a I ja hem sortit de la primera atracció del dia, com sempre. A tots els meus vlogs jo crec que comencem amb Uncharted, com us dic, perquè just tenim l'entrada de l'hotel allà, l'entrada al parc, i ens queda al costat, i així, doncs, és que són les 11:05 i ja hem pujat a Uncharted, quan normalment té... Bé, ara té un quart d'hora de cua, són dies que no hi ha molta afluència, però així ja ho tenim fet. I la veritat, anem a parlar una mica d'Uncharted. Ahir vam parlar poc de les atraccions. Jo assumeixo que heu vist els altres vlogs on realment parlo molt específicament de cada atracció i potser estic passant molt per sobre d'això, però m'ha agradat. A mesura que l'he anat fent cada vegada més, la vaig trobant més completa. A nivell de muntanya russa està molt bé, amb el tema dels llançaments i la pantalla. Avui he intentat fixar-me menys amb el que són les vies i deixar-me portar més per l'atracció, que potser és una que a mi cada vegada em costa més, em fixo molt en les parts tècniques i no la disfruto tant, i ha estat molt bé. Falta que la decoració sigui més envolvent, que la decoració no vagi per trams, sinó que la tinguis tota l'estona. Si aconseguissin això, jo crec que Uncharted seria una atracció molt, molt bona. Primera muntanya russa del dia feta, i ara ja anem directament cap a Ulum, que avui, com estàvem allotjats aquí a l'hotel, hem pogut agafar ràpidament la primera sessió, així ja ho fem a primera hora i no ens trenca tota la volta al parc, com ens va passar ahir. Així que anem a tornar a experimentar Ulum.